El Palomar és un poble d'uns 600 habitants de la Vall d'Albaida i el seu llibre de festes no són més que 5 fulles amb la programació, les salutacions oficials, les efemèrides de l'any passat i les despeses de 2012. Però és un poble que viu amb molta germanor les seues festes patronals i per aquest motiu a cap veí li sap mal aportar una xicoteta quantitat econòmica i hores de treball per convollar-se. Els veïns aporten directament la quarta part del que costa fer la festa, mentre que l'Ajuntament posa la meitat i la Diputació altra quarta part. Entre tots s'aconsegueixen vora 30.000 euros per fer realitat una programació festiva de 6 dies que no té res que envejar als pobles veïns. El 15 d'agost, dia de l'Assumpció, el Palomar és vist de gala per a rebre a la dotzena de balladors que omplin els carrers del poble a la mitjanit. Precedida pel passacarrer a càrrec del grup de danses l'Aldaba des del carrer Sant Domènec i fins a l'església, la plaça de la Constitució pega un esclafit tota plena de cadires dels que no volen perdre's este esdeveniment tan tradicional. A falta d'homes, el paper de molts balladors el representen dones amb la vestimenta típica masculina, que tot hi ha que dir-ho, no ho fan gens malament. La dolçaina i el tabal es substitueixen per la banda de música del poble i d'esta manera la festa té lloc al centre d'un municipi entregat a la dansa. Un dia després, a les 6 de la vesprada, la comparsa palomerense s'encarrega de la cavalcada que reparteix regals per tot el poble. Pilotes, poals, material escolar i articles de la llar s'han mesclat en una vesprada on el camió que repartia els regals era el més seguit de tot el poble. La cavalcada ix des del carrer Sant Domènec i marxa fins a la plaça de la Verge dels Desemparats, així que el recorregut dona per a molt i desenes de menuts i de majors s'han unit per a replegar els objectes llençats pels festers. És el dissabte per la vesprada també quan té lloc l'entrada de moros i cristians, una celebració que porten endavant des de fa 27 anys i això que només tenen una comparsa. Palomar és un poble agradable i molt afable. Diguem, en aquestes festes patronals que sempre organitza l'Ajuntament, la gent paga per casa, vull dir, a part de tots els impostos que paguen anualment, la gent col·labora en la quota que està estipulat i jo crec que és d'agrair que ni s'ha d'ajuda amb el que falta que ho posa l'Ajuntament, dels impostos de tot, jo crec que fem una festa digna i una entrada digna, que és el que interessa, dir, fer coses perquè la gent visca de la rutina i tinga actes diferents en este mes d'agost. La col·laboració ciutadana és fonamental per poder fer la festa, ja que han de comptar amb l'ajuda de tots per a organitzar una programació festiva digna i encertada. Avui és l'acte més fort dels moros i cristians, i així en Palomar ja fa 27 anys que fem moros i cristians. Jo crec que avui és tots els components de la comparsa quan més disfrutem, perquè diguem és quasi els últims actes que celebrem i tota la nit de l'ollo, tot el que hem celebrat durant el dia ha anat tot molt bé, l'oratge també ho ha permitit i jo crec que tots contents. És dir, Palomar és un poble xocotet, sols té una fila de moros i cristians que es partim, uns dicen de cristians i altres de moros, i la mateixa comparsa palomarense és la que organitza
els moros de Cristians, jo crec que estem contents com a Ajuntament i com a membre també de la comparsa de que isca tot bé i per això esperem que no ploga avui i poder acabar l'entrada i un espectacle més que oferim al poble des d'esta associació de moros. A l'entrada de moros i cristians no falta ningú. Música, percussió, malabars, ballarines i públic, molt de públic. Tots els veïns del poble ixen al carrer per a participar de la festa i per a recolzar els actes que ells mateixos organitzen. Però tota festa que es precie té una part religiosa que comparteix cartella amb els actes lúdics. En esta ocasió fem parada en l'església del poble per a disfrutar de la missa en honor a la Sagrada Família. Com veuen, el temple parroquial està ple i no són pocs els que acudixen a una homilia carregada de sentiment i cantada per part d'alguns dels fidels que porten assajant setmanes per a que este dia tot isca com cal. El endemà dilluns, el Palomar celebra la seva processó en honor al Santíssim Crist del Miracle com a últim dels actes religiosos emmarcats dins de les seues festes patronals que acaben amb la paella gegant en la Font de Sis. Enguany han sigut molts els veïns que acompanyaren el Crist pels carrers i la plaça del poble, mostrant la seva devoció a esta imatge que cada any ix el dia d'abans de que finalitzen les festes d'este municipi de la Vall d'Albaida. La processó va eixir des de l'església, on l'esperaven les autoritats i molts dels assistents acompanyats per la banda de música, la Societat Musical El Palomar, encarregada de posar el to solemne a este acte. En cada poble de les nostres comarques es mostra la devoció a un Crist, i en el Palomar és el del Miracle, així com també es fa a Sant Roc, al que se li dedica cada any la missa que tanca les festes.
dels actes més esperats és el dia de les paelles, on tot el poble disfruta del bon menjar. Enguany, l'empresa de paelles gegants Galvis ha sigut l'encarregada de fer l'arròs. Anem a fer 40 quilos d'arròs, 10 quilos de tomàquet, 3 quilos de caragols, 25 quilos de verdures i entre pollastre i conill porto 70 quilos. I el pimiento roig, el colorant, el llotxi. Galvis ha treballat en el poble del Palomar en diverses ocasions, però la seva experiència creua fronteres, així que l'Ajuntament té garantia d'èxit en aquesta iniciativa. L'empresa té 35 anys, des de la primera paella que va fer de 1200, van ser pioneros, i hem estat per tots els països d'Europa, també hem estat en Estats Units, en Venezuela, en México, Xile, hem arribat a Japó, han corregut tot el món. Una paella gegant es fa com qualsevol altra a llenya, però en aquesta ocasió el foc és l'element fonamental per a que el resultat siga l'esperat. L'únic secret que hi ha és el foc. El procediment és igual que una menudeta, el que passa és que l'únic problema que té és el foc. El de més és igual que una menuda. El procediment del mateix, els mateixos temps i tot. Al tindre tant de diàmetre, en contempasses se'n pot cremar molt més fàcil que una menuda. Hi ha vegades que fas curt, te fa falta més foc per fer bullir, perquè fa falta més foc, i és l'únic secret. I el secret d'unes bones festes és la germanor dels veïns del poble. Amb 600 habitants i poc de pressupost, és necessària la col·laboració de tots, així que els que no han pogut traslladar-se fins a este paratge natural per disfrutar de la paella, se l'han menjat en casa. Normalment la gent jubilada i la gent major que no baixa o no pot baixar per unes circumstàncies o altres, l'Ajuntament de la Costa un plat a cada casa. Quan passem a demanar la voluntat de les festes, passem, la gent ens diu dus-me un o dus-me dos, i ens duguem el plat de paella dignament a tots els jubilats del poble que per circumstàncies personals no poden acudir avui així al paratge de la Font d'Assís. Els més joves prefereixen la festa a peu de carrer, encara que enguany han optat per no fer feina, dormir una miqueta més i disfrutar de la comoditat de seure en taula i tindre el dinar fet. És millor fer-la perquè així estar més en el roig, saps? Més en ambient, però guai, per no baixar trastos, ja, doncs mira, m'ha agarrat. La reina ha dit que no i es fa el que diu la reina. Els deberes! Les festes han estat organitzades per a que joves i no tan joves disfruten, sent les disfresses un dels plats forts de la programació festiva. La festa estarà de lujo. La millor nit va ser la dels disfraços, que es vam quedar en tots. Portàvem un disfraç ben guapos de dames, perquè com així l'únic puesto que no fan dames, vam portar un disfraç, ole, tots més guapos que l'hòstia. I vam fer un carromato, la carrossa i tot, en la reina, que és ella, Bàrbara, i m'ho va quedar de lujo. Hola! Què ha dit, Bàrbara? Hola a tots! I com que la reina de plàstic protesta poc enguany, tots han quedat contents de ser la seva cort d'honor. Visca la reina! Visca! Com veuen, en el Palomar no fa falta massa per fer festa, perquè són els veïns els que col·laboren de valent en la programació festiva i els que fan que any rere any la tradició continue.